L'opinió de Maria Forner. He de reconèixer que sóc una malalta. No sé quin és el nom científic de la meva malaltia, però del que sí estic segura és de que en passar-se sencer el debat i votació dels pressupostos generals de l'Estat és un senyal inequívoc d'alguna classe d'afectació mèdica. I ja si tractes d'analitzar quina ha sigut l'aportació dels diputats valencians als comptes públics, passes de malalta a trastornada. M'explique. De tota la vida, els grups parlamentaris que representen els interessos de territoris específics, com ara el Partit Nacionalista Basc, Coalició Canària, Foro Astúries, l'antiga Convergència, han aprofitat la tramitació dels pressupostos per a arrapar diners a l'Estat. Vots a canvi de diners, així de simple i així de clar. I enguany, tot i la nova política, no ha sigut diferent. El govern ha pagat més de 1.200 milions d'euros pels 5 vots dels bascos i només un sol diputat, el de Nova Canària, ha aconseguit desviar 153 milions d'euros per a la seva terra a canvi de polsar el botó del sí. No em pareix un mal preu, la veritat. Arribats a aquest punt, mire cap als diputats valencians i veig dues coses. Una, que els valencians que militen en formacions nacionals, és a dir, PP, PSOE i Ciutadans, votaren ordenadament el que el seu partit els va demanar. És a dir, els populars i els taronja votaren a favor de retallar-li a la comunitat valenciana el 33% del pressupost, a favor de convertir-nos en la comunitat amb menys diners per habitant de tot Espanya. Desolador i vergonyós. I 2, Compromís. Què va fer Compromís? Votaren en contra. Lògic. Però jo em pregunte, si un diputat li pot traure al govern 150 milions, els 4 de Compromís no podrien haver-li tret 600? No els dona enveja al seu company del grup mixt? I sí, ja sé que per a molts això hauria significat que Compromís es venia al Partit Popular, aberrant. Però la realitat és que, en este cas, no és amb el PP amb qui es negocia, és amb el govern, amb l'Estat. I crec jo que estiga el partit que estiga al govern, la missió d'un partit valencià és tractar d'aconseguir el millor pressupost per als valencians. Però pareix que el pensament de al PP ni aigua es va imposar. Genial. Pot ser coherent, però ara tracten de pagar amb coherència el corredor mediterrani o la sanitat o l'educació. No podran, veritat? Ja els dic jo que els bascos i els canaris sí podran pagar, amb diners i sense problemes de consciència, perquè la veritat és que els diners i els collons són per a les ocasions. Money, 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 money. If you happen to be rich, shouldn't you feel like a nice entertainment? Molt bona nit, Maria Forner. Molt bona nit, Josep. Ho ha deixat clar i ras. Explicació d'uns, has donat varapal per a uns, per als altres i explicat perfectament el que s'emporta un únic diputat de les Illes Canàries i els 5 diputats del Partit Nacionalista Basc. 1.000 i pico milions d'euros que així a la Comunitat Valenciana hagueren pogut ser 600 milions o més o menys, no ho sé, però la qüestió és negociar. I les obres que tu has dit estan entre elles. Ara sabem que l'encarregat europeu del corredor mediterrani, Maria, ha dit que no pot decantar-se per cap de les opcions, si per la del Mediterrani natural o per la del corredor central, perquè per a ells són fills i als fills se'ls vol per igual. Sí, la veritat és que el tema del corredor mediterrani donaria per a escriure un llibre. Crec que fa un parell de dies, si no va ser ahir, es va fer una reunió a València amb totes les comunitats implicades en el corredor mediterrani i, sorprenentment, el govern va convidar a Aragó, a Madrid i no sé si també a Castella, que jo sàpia, el Mediterrani no passa per ahí. La qüestió és que en Europa els dos traçats, tant el central com el Mediterrani, tenen la mateixa consideració i el govern de moment no està posant-li massa interès al nostre, tot i que està més que demostrat que per on passen els diners és per on està el corredor mediterrani. Fixa't, Maria, la pregunta, l'home no parlava espanyol, havien de fer la traducció simultània, i a la pregunta d'una periodista, la traductora se trau de la mànega una expressió i fa vincular la contestació de l'encarregat europeu. Li pregunta, vostè per quin corredor es decanta? Pel central o pel Mediterrani?
tots els dos són mediterranis. I ell, és el que afegeix ella, tots els dos són mediterranis. I ell diu, no, si són mediterranis, es vull que els dos igual. O sigui, que tampoc no tenim molt clara, no?, per on passa el Pisuerga. Mira, jo crec que és molt senzill. L'altre dia vaig veure en les xarxes socials una fotografia d'Espanya vista de satèl·lit, val? I es veia perfectament tota la il·luminació que anava des de dalt, des de Catalunya, fins a baix, fins a Múrcia, fins a Andalusia, però tot per la costa. Tu veus que tot això està ple de llum, perquè ahir és on viu la gent, per ahir és on està el negoci. I després tu veus que tot l'espai que n'hi ha al mig, és a dir, el que és Castella, Andalusia Central, etc., tot això estava pràcticament en fosc. Si els europeus vegeren aquesta foto, no tindrien cap dubte de per a on ha de passar el corredor mediterrani. És lògic que ha de passar per a on està la gent, per a on n'hi ha vida. Això, segons els europeus o segons els afectats, podria ser perquè els valencians, catalans, murcians i Andalusia de l'Oriental som uns balafiadors de l'electricitat i per Madrid apaguen les llums de nit. Podria ser. Maria, 239 esmenes que ens afecten directament als valencians, ja parlant de coses més sèries, que s'han desestimat. Entre elles, els vaig a comentar una que a mi ja es porta 7 anys utilitzant l'autovia A35 a l'altura de la Font de la Figuera, i les obres que connecten la que va a la carretera antiga, real, el camí real de la Comunitat Valenciana fins a Almansa, i la que va des d'Almansa fins a Alacant, que això és tallen ahir aquest triàngul que hi ha i són molts quilòmetres els que t'estalvies. 7 anys d'obres i encara no hi ha fi per a fer 8 quilòmetres de carretera. Sí, la veritat és que s'han rebutjat 239 esmenes. Era d'esperar, perquè el normal és que el govern fa un pacte amb les formacions polítiques i tot allò que no entra dins d'aquest pacte es rebutja, és així de clar. En quant a les infraestructures, és que és brutal. És a dir, el pressupost per a la Comunitat Valenciana enguany ha quedat en poc més de 500 milions d'euros, que són quasi 300 milions d'euros menys que l'any passat. És una absoluta barbaritat. I això afecta, per exemple, a coses com que per a Rodalies n'hi ha 0 euros de pressupost per a la Comunitat Valenciana, és a dir, ni tan sols manteniment. Tu has dit que són 500 milions d'euros els que finalment tindrem els valencians? 589 milions d'euros. Clar, si vostès pensen el que ha tret del Partit Nacionalista Basc en 5 diputats, que ha tret 1.000 i pico, a banda dels que ja anaven dins del sac. A veure, els 1.200 milions d'euros que ha aconseguit el Partit Nacionalista Basc no ha sigut en concepte de diners que els donarà l'Estat al País Basc, sinó que han renegociat el cupo basc, és a dir, el deute que té el País Basc amb l'Estat. Sí, però al final són diners que els els bascos. Sí, clar, al final són diners i a més és que és aberrant. Vull dir, és que per exemple la Comunitat Valenciana està la 6ª per la cua a nivell de finançament, però clar, és que nosaltres tenim molta més població que altres comunitats i això ens situa en que som la que menys diners té per cada habitant de tot Espanya. És a dir, en Ceuta tenen més diners per habitant que ací. O sigui, l'última del llistat és la valenciana. L'última. Si ho tens per habitant, som els últims. I això què significa? Que els nostres majors no tenen aquest nivell que tindria, per exemple, un jubilat de Castellà-Lleó, de Pisuerga, de Pisuerga, de Logroño, uno de Lleó, un de, jo què sé, un de Gijón, uno de Jaén, i el que has dit tu, de Ceuta, no tenen el mateix nivell adquisitiu. Les pensions, sí, estan rebaixades també, i afecta directament a l'economia i és un deute que hem de pagar també els valencians. Maria, anem a fer un repàs a algunes de les infraestructures que van a quedar-se sense diners. La millora dels ports de València i Alacant, en detriment de l'augment de diners al port de Barcelona. Curiós. Sí, també l'aeroport d'Alacant-Elx, que per ahí passen milions de persones perquè és el punt de connexió, ara sobretot a l'estiu, també se queda sense
sense millores. Precisament és un tren que connecta Alacant i Elx. No hi ha tampoc diners. Si parlem de trens, tampoc hi ha diners per a eixa gran demanda que és la línia Sagunt-Terol, que volien inclús llevar la via. I recordem que des de Saragossa molts autocars que venen de la fàbrica que hi ha allí, de Citroën, Maria? És Citroën? Sí. Pues venen directament a Sagunt per a ser exportats. Si no es milloren aquestes condicions, van directament a través de Barcelona també per a exportar-se. Són coses curioses, tampoc es donaran diners per a l'ampliació del túnel de Serreria. O, per exemple, per al tercer carril del Port de València, que és també molt necessitat i que ens ajudaria a enviar els nostres productes cap a Europa. Diners per al Museu Sant Pio V? No hi ha. Museus per a l'IBAM? Tampoc. La sessió de la Dama d'Elx? Un any més. Tens més coses, Maria? Sí, i així podem continuar fins on vulguis. Per exemple, per a renovar la comissaria de Benidorm, que quasi no tindrà faena ara a l'agost, saps? O, per exemple, per al tren Gandia, Oliva, Dénia, que, com tu sabràs, és una línia que quasi no gasten els turistes a l'estiu. Vull dir... No. I que la gent sàpiga que tu vas de València fins a Gandia, no has de parar a Gandia i després has de continuar aquest trajecte que hi ha entre Gandia i Dénia. No hi ha, has d'anar-te'n per anar a Alacant per la costa, has d'anar directament cap a l'interior de la Comunitat Valenciana i tornar a baixar fins a Alacant, telita. Sí, si te dic jo que me costa menys temps a mi anar de Madrid a València que anar de Gandia a Dénia o qualsevol cosa pareguda, per molt increïble que pugui semblar. Les obres de la Font de la Figuera ja les hem parlades, però també hem de parlar de l'AVE en eixa zona, perquè l'AVE, recorden, també ha d'anar de Madrid a Alacant. Si es paralitzen les obres, no hi ha diners per aquestes obres de l'AVE, quan varen prometre que l'AVE arribaria a Alacant no arribarà quan li toca? Pues mira, en el pressupost general, el 50% del pressupost del Ministeri de Foment està destinat a infraestructures ferroviàries. En total són 4.470 milions d'euros per a infraestructures ferroviàries. I dins de tot això, el que està contemplat és la Y basca i l'AVE a Múrcia. Tan importantíssim. Alacant, importantíssim, és una cosa vital. També hem de parlar que en les últims temporals hi ha hagut molta regressió de platja i hi ha una promesa del ministre del RAM que anar, per exemple, a Almenara perquè va quedar totalment destrossat el passeig marítim i a poc l'aigua va entrant al Poblat de la Mar i va engolint-se cases. Va haver el compromís de fer el que se diu escolleres, no? Espigons. Ara es desdiu de la promesa i no hi ha diners tampoc per a la regeneració de la platja d'Almenara. Per exemple, entre moltes altres. Sí, ni tampoc per a la façana litoral d'Altea o per a la construcció de l'espigó de Nules, que forma part de tot això que tu estaves comentant, perquè, per exemple, la mar pràcticament va fer desaparèixer tot el que és la costa de Nules, saps? Vull dir, perquè se l'ha engolit i mira que la platja d'allí n'hi ha parques de pedra, però eixe espigó és el que podia salvar totes les casetes que estan en la costa de Nules. Pues tampoc n'hi ha diners per això. Casetes que paguen el seu IBI, que paguen els seus imposts i que també ha d'haver una persona que siga l'Estat que cuide i mime que això no es vagi a terra, que al final també són diners que es deixen de perdre's. Maria, pues 239 esmenes. Hi ha alguna que ens beneficia als valencians que han aprovat? Sabries dir-me'n? Que jo hagi trobat, la veritat és que cap. Anem a veure, estem dins, sí, del pressupost general. Sí, és de veres que n'hi ha una part d'aquest pressupost que t'he dit per a infraestructures ferroviàries que probablement anirà destinat al corredor mediterrani. Pot ser que sí, però te dic jo que en esta legislatura no trobarem res massa específic ni bo per als valencians. Per això, com dia al començament de la meva columna, és que te poses malalta quan veus els pressupostos generals. Maria Forner, gràcies, t'anava a dir, però no són tan gràcies de portar-nos esta informació de 239 esmenes que no tiren avant i que es beneficien als valencians. T'hem de deixar, Maria. Molt bona nit. Molt bona nit, Josep. Que vaig a Josep. bé per Madrid. Adéu. Gràcies. Adéu.